Bé, molt bona tarda, molt benvinguts a aquesta casa, que és la seva. Avui tinc el goig de presentar-los el Carles Paul, que és un doctorand meu, i sobretot el protagonista, el Francesc Aragó Roig, que és un gran desconegut i és un pioner en molts aspectes, que a veure, és una vida d'aquelles que en l'ambient anglosaxó ja n'haguessin fet pel·lícules i tal, i aquí a vegades ens ha passat desapercebut. Sense anar més lluny, jo mateix vaig fer una tesi doctoral sobre discos conductors sota camps magnètics rotatoris alterns, que dècades més tard vaig descobrir que era un treball semblant a el que havia fet en Aragó, amb altres tecnologies i altres coses. Però avui el protagonista és en Carles, ell és físic i ell té la paraula. Endavant. Doncs abans de res agrair a la Margarita que ens ha regalat un llibre que són les memòries, la història de la meva joventut, que són les memòries d'Aragó. Jo les tenia en francès, o les tinc en francès, però no sabia que estaven en català. Per tant, moltes gràcies. Així me les trobaré... Sí. No. Doncs bé, la idea és, com ha dit en Ricard, clar, parlar-vos d'en Francesc Aragó i Roig, fixeu-vos, Francesc Aragó i Roig, o gran científic català poc conegut, precursor de l'electromagnetisme i la relativitat. Alguns diuen, aquest t'ha quedat massa llarg, la introducció aquesta, és que no hem sabut com condensar-ho, no? I llavors hem ficat una mica això, perquè realment és un gran científic. Un m'ha criticat. Intentaré ser breu, tu ets moderador, per tant, quan toqui talles, cap problema. Alguna m'ha dit, justament, quan fèiem el catàleg, diu, per què no fiques un gran científic? Dic, no, perquè un vol dir un de més, el vol dir el, ell és el més gran, dins del context de la seva època, i ara a la conferència demostrarem el per què és així. Per tant, el gran científic català poc conegut al nostre país, a França està bastant més reconegut. Precursor de l'electromagnetisme. Això tampoc està massa ben conegut, perquè justament ell presenta i descobreix el que és el disc d'Aragó, aquí en tinc un, després podeu jugar, el que vulgui tocar i remenar, tenim una altra cosa que també mostrarem, i la relativitat. De la relativitat es parla molt o massa, perquè molta gent, la relativitat o és un gran desconegut per la majoria de la gent, però aquí estem envoltats de relativitat. Quan un enxufa, quan un endolla la corrent és un efecte relativista, i explicarem per què. Doncs en Francesc Aragó és un precursor d'això. Clar, no arriba fins a Einstein, que les paraules relativitat tenen el nom que tenen, no? Però bé, ja en parlarem de mica en mica. Per això ha quedat aquest nom així. I ara veiem si funciona això. Molt bé. Primer, Aragó. Fixeu-vos que Aragó, Francesc Aragó i Roig. I ara faig una petita discussió, i així ja que, amb honor a la Margarita que ens relata això, diu, Francesc Aragó i Roig era català o era francès? Bé, depèn del context, ja en parlarem. Però fixeu-vos que Aragó, en francès, no va accentuat, i en català sí. I Aragó, ell no accentua, però curiosament a l'assignatura fa sortir la signatura de la O. Per tant, d'alguna manera, Aragó era molt intel·ligent, i en aquest petit detall ja es veu, fa sortir l'accent de la seva signatura, un petit detall. No entraré en detalls més d'aquests, perquè si no, llavors, aquí, diguéssim, serà una conferència més de tema científic. He intentat també, més que fer una presentació, fer gairebé un audiovisual, perquè hi ha gent que no estigui molt avessada a la terminologia científica. Llavors, clar, Aragó, el gran científic català, per tant l'hem de posar en context. Posar en context vol dir que primer faré una biografia, parlaré de la velocitat de la llum, perquè ell mesura també la velocitat de la llum, però no és aquest l'efecte important que vull mencionar. Aragó fa molt més que mesurar la velocitat de la llum. Aragó treballa amb electromagnetisme, fa el disc d'Aragó gràcies a diferents descobriments, com ells, la pila de Volta. Per tant, us he d'explicar una miqueta també el context de per què s'inventa la pila de Volta i quins efectes té. Això condiciona l'electromagnetisme i a partir d'ell els experiments d'Aragó i Ampère. Ampère és un gran amic d'Aragó, o Aragó és un gran amic d'Ampère, i en parlarem després que aquesta relació dona molts de fruits. Parlarem del disc d'Aragó, quines conseqüències té, què significa i les conseqüències. I espero fer-ho això en 45 minuts. Ens deixi temps a fer col·loqui. Exactament. La idea és perquè després podeu fer les preguntes que facin falta, i una mica de col·loqui, etcètera, etcètera. Doncs breu història. Faig una breu història que és la breu història, diguéssim, inicial. Aragó neix a Estagel el 26 de febrer del 1786 i mor a París el 2 d'octubre el 1853, tot confeccionant les seves memòries, justament. Fixeu-vos que ell neix a Estagel, que està a 25 quilòmetres de Perpinyà, i per tant, diguéssim, és francès o és la Catalunya Nord. Feia 50 anys simplement només que s'havia annexionat a França, és a dir, que la Catalunya Nord era francesa. Això li dona certs problemes a Aragó a l'entrada al Politècnic, però també l'ajuda després, per exemple, quan el tenen empresonat a Mallorca, ell diu, no, jo soc català i parla català i llavors el deixen lliure. O sigui, també podríem fer només una història de les peripècies d'Aragó, també. Jo repeteixo, aquí només em centro la part científica i acadèmica. Qui és Aragó? Aragó té unes grans habilitats naturals, té una cultura científica molt gran, és un intel·lectual, avui diríem un intel·lectual on està un intel·lectual humanista. Estem parlant del 1800, parlem de física ara, parlem de física i de química, avui dia la ciència està molt compartimentada, potser massa, o massa especialitzada, el que fa una especialització no sap el que fa l'especialització d'una altra. En canvi, Aragó treballa en astronomia, geofísica, meteorologia, termodinàmica, òptica, fotografia, electromagnetisme, política. Ell és el primer que aboleix l'esclavitud a les illes franceses. És un republicà convençut. És a dir, és català, és francès, aquí podíem discutir, però és un republicà convençut. I fa valer, inclús es discuteix amb Napoleó, perquè era Aragó, evidentment. Qualsevol altre no s'hagués pogut discutir, li discuteix. També té una gran capacitat oratòria, té una gran destresa manual. Això fa que ell pugui fer els experiments. Molts dels experiments els fa ell, després els porta a fer, diguéssim, a altres gent més destresa. És a dir, si has de manipular un determinat material, el porta a fer els determinats materials. Si has de fer un rellotge, el porta a fer els rellotgers. Però ell dissenya tots els experiments que després utilitza l'Ampère. Neix a Estagel, a Catalunya Nord, però aviat se'n va a viure a Perpinyà. I aquí a Perpinyà li passa una cosa molt curiosa. Passejant per Perpinyà veu que hi ha un noi que està arreglant les muralles. I ell s'interessa. D'on vens? Diu, doncs jo soc enginyer i he estudiat al Politècnic de París. Ah, i què s'ha de fer per estudiar al Politècnic de París? Doncs fer un examen d'ingrés. Ah, i com es fa un examen d'ingrés? Doncs te'n vas a la biblioteca i allà, cada any, la Politècnic envia quines són les matèries que entren a examen. Fixeu-vos que això és molt fàcil de dir, però per què es pot fer això? Perquè està a França. França és una república, hem fet el que... no entrem en detalls polítics, hem fet el que han de fer i és una república. I fan el que repeteixo que han de fer, donar educació a la gent. Per tant, fan biblioteques i tothom té accés a aquesta cultura general. Si això no fos així, per tant, Aragó no s'hagués pogut interessar, no hagués pogut anar a la biblioteca, no hagués pogut mirar quin era l'examen. Per tant, és el que estava dient, que el context social i polític condiciona també, després també, el que serà en Francesc Aragó. S'examina, es prepara l'examen per entrar, però té un problema, que no pot entrar en el Politècnic perquè l'examinador no pot anar a la vora d'on està ell perquè està malalt i es fa a París, l'examen es fa a París, i ell no pot anar perquè també està malalt. I per tant es passa un any, diu, bueno, què faig? Em torno a presentar l'any que ve. Això va molt bé perquè el que fa ell és estudiar matemàtiques, comença a estudiar matemàtiques de forma però concienzuda. El seu pare li posa un professor particular i comença a estudiar matemàtiques, Euler, Lagrange, Legendre, Laplace. Tant és així que... No sé si funciona això, m'he passat. Tant és així que el 1803 és el primer queda el primer en la seva promoció per entrar al Politècnic. Tant és així que és considerat un molt bon alumne i el promocionen ja directament a estudis superiors. Ell diu que el que li expliquen a primer curs al Politècnic ja s'ho sap de memòria. I com a curiositat, a l'examen oral, perquè abans els exàmens eren orals, davant d'una pissarra, l'examinador és el Legendre. I el Legendre li diu, vostè com es diu? Diu, Francesc Aragó. Ah, vostè no es pot examinar. Diu, per què? Perquè vostè no és francès. Amb aquest nom, vostè no és francès. Diu, sí, sí, jo soc francès. Si no fos francès, no hagués pogut entrar al Politècnic. I comença una petita discussió, fins que el Legendre diu, vostè és dels francesos d'aquests que acaben d'arribar a la República. I amb això, doncs, bueno, aquesta petita discussió, a l'Aragó suposo que l'emprenya una miqueta, i llavors el Legendre, perdoneu, el puteja. I li fa fer un càlcul, estem parlant que això és directe, a la pissarra, 1803, davant d'una pissarra, davant del Legendre, que era una eminència en tot el món conegut llavors. I li fa calcular el centre de masses d'una semiesfera, cosa que fem avui dia en els alumnes també. I ell ho fa utilitzant un mètode que en direm d'integrals dobles. I la gent explica i diu, vale, molt bé, ara m'ho fa amb densitat variables. I li va complicant el problema. I li diu, i per què ho fa amb integrals dobles? Diu, bueno, em sembla que és el mètode més natural i més fàcil de fer aquests problemes. Diu, clar, però vostè aquest temari no l'ha donat en el Politècnic, no és temari. Diu, no, però jo m'he estudiat el llibre de Legendre i allò ho fa amb integrals dobles. Llavors el Legendre diu, bueno, aquest noi sembla, parece que promete, no? La cosa va començar més o menys malament, acaba bé, inclús acaba amb una gran amistat amb Legendre, no? El 1810 ja comença també a donar classes al Politècnic perquè té una gran habilitat manual, té una gran habilitat matemàtica, és un gran experimentador i un gran observador. És poc teòric, és a dir, Aragó no té teories, no li donem teories, les teories es fa un altre. Ell és observador i proposa idees. També proposa teories, però es veu que no li interessa. A ell li interessa més practicar, observar en diferents camps de la ciència, en els diferents camps que hi ha en l'abast llavors a la seva època. Una de les coses importants de la seva època era mesurar la velocitat de la llum. I començo ara aquí amb una de les primeres coses que comença. I comença ja el 1805 sent secretari de l'Observatori de París i li proposen una cosa, que és mesurar la velocitat de la llum. No és ben bé això, és una cosa més complicada, perquè llavors la llum tenia greus problemes. També els té ara. La llum és ona o partícula, partícula o onda. Llavors ja també la cosa estava igual. Hi havia la teoria corpuscular de Newton, que deia que la llum eren partícules. O hi havia la teoria ondulatòria de Huygens, que deia que eren ones. I la cosa estava entre Huygens i Newton. Amb això apareix en John Michell, el 1783. John Michell, el 1783, és el primer que parla de forats negres. I direu, ara per què me'n vaig jo cap als forats negres? Bé, veureu per què. Llavors hi havia la teoria de la gravitació de Newton i la teoria corpuscular de Newton. Newton ho feia tot, gairebé. Llavors en Michell el que fa és unifica per primera vegada dues teories. Sembla que avui dia es parla de la física, de la gran unificació. El 1783 ja es veia que no podia ser que existeixin teories. Havia d'existir una única teoria. Per tant, la teoria corpuscular de la llum hauria d'estar relacionada amb la teoria de la gravitació de Newton. I fa el següent. Si mireu... Bueno, aquí... Bueno, aquí no es veu... Ah, no es veu... Bueno, el sol. Ah, espera. Estic acostumat a fer conferències a dret i movent-me amunt i avall. Aquí estic empresonat, no? Clar. Bueno, és igual. No, perquè llavors el tècnic de so em recriminarà, que sí? El sol. Què fa en Michell? Diu, bé, de qualsevol estrella emet llum. Si aquesta llum són partícules, aquestes partícules es comporten com si fossin pedres. Jo aquí a la Terra tiro una pedra cap amunt, aquesta pedra cau, però si la tiro molt ràpid, molt ràpid, molt ràpid, acabarà sortint de la Terra. Per tant, segons la teoria corpuscular, si la llum és una pedra, poden existir astres que tindran una gravetat tan gran, tan gran, tan gran, que no podrà sortir, que aquest corpuscle, aquesta llum, pujarà i caurà. Per tant, quina és la quantitat neta de llum que sortirà d'aquest astre? Cap. Zero. Per tant, ho veurem com un forat negre. El terme forat negre el dona Wheeler el 1968. És a dir, en aquell moment no es parla de forats negres, és simplement una casualitat astronòmica o astrofísica que neix de la unió de dues teories físiques. I aquesta idea la poso aquí, per això és molt important per l'experiment que fa després Aragó, perquè hi ha el que s'anomena el problema de l'aberració estel·lar. Ara l'explicaré en què consisteix. El problema de l'aberració estel·lar és un problema greu, no resol llavors, el resol en Bradley, ho comentarem després, i els experiments d'Aragó serveixen per demostrar que la llum està formada per partícules. Quan es parla, i moltes vegades surt, que Aragó és un dels primers que parla de relativitat perquè mesura la velocitat de la llum. No, no. Aragó el que fa és demostrar que la teoria corpuscular de Newton és certa i demostra que la velocitat de la llum és constant. I això sí que és important. Per exemple, Einstein, els americans, tothom es compra cap a casa, els americans diuen que Einstein es va fonamentar la teoria de relativitat gràcies a l'experiment de Michelson-Morley. Mentida. Einstein sempre va dir que l'experiment de Michelson-Morley no n'havia sentit a parlar, el qual també és mentida, Einstein també era molt mentider, sí que n'havia sentit parlar, però no en fa cas, perquè ja sabia de l'experiment d'Aragó, ja sabia que la velocitat de la llum era constant. Com ho sabien? Doncs de la següent manera. Què és l'aberració estel·lar? L'aberració estel·lar és que quan mirem una estrella, al cap d'un any, aquesta estrella, veiem l'estrella polar, i l'estrella polar sembla que estigui fixa, que tot giri entorn de l'estrella polar. Doncs si fem una mesura, durant el llarg d'un any, l'estrella polar fa un cercle. I qualsevol altra estrella fa un cercle. I aquest cercle, pel moviment es van buscar diferents maneres de veure quin moviment astronòmic podia donar a que les estrelles fessin aquest tipus de moviment. Doncs la cosa és molt senzilla. Aquí, amb l'esquema aquest, he intentat, aviam si ho podeu veure. Aquesta fletxa d'aquí és la velocitat de la llum, els rajos de llum que ens arriben. Però clar, la Terra es mou, la Terra també té una velocitat. Per tant, els rajos que arriben en el telescopi no cauen rectes. L'exemple és aquest d'aquí, davant de la pluja. Si estem amb una pluja, amb un paraigües, no ens mullem, perquè la pluja cau recta. Però si nosaltres ens movem, ens mullem, perquè la pluja cau amb un cert angle. Canvieu l'home amb paraigües, amb l'observador i un telescopi, amb la Terra, i l'aigua amb la llum. Clar, doncs això és l'efecte. Aquest angle, en Bradley, el 1725, diu que això és conseqüència d'un moviment de la Terra. Per tant, quan ens movem al Mars, per exemple, hi ha aquest angle, quan gira, l'angle és al revés i, per tant, fa un conus. Per tant, aquest conus, la projecció en el cel, que sembla que hi hagi una circumferència o una el·lipsi. La pregunta que ens fem és, l'angle de què depèn? L'angle depèn de la velocitat de la Terra, o en aquest cas, mirem perquè us faig una idea millor, l'angle de la pluja de què depèn? Depèn del que corre la persona, i depèn de la velocitat en què cauen les gotes. Absolutament de res més. Si anem a l'apartat astronòmic, a la Terra, de què dependrà l'aberració estel·lar, aquest moviment? Doncs dependrà de la velocitat de la Terra i de la velocitat de la llum. Això és inconsistent amb la teoria de Newton. La teoria de Newton diu que això no pot ser. Per què? Doncs perquè, com que la Terra es mou, les estrelles es mouen. Si jo vaig d'aquí, quan veníem amb l'autopista, jo vaig a 100 km per hora i el cotxe del costat que jo davanto va a 100 km per hora, a quina velocitat anirem els dos? A zero. Ell no es mou respecte a mi. En canvi, amb el que es creua, un que ve en sentit contrari a 100 km per hora, a quina velocitat veuré que ens creuem? A 200. Per tant, la velocitat a la qual veiem o hem de veure que arriba la llum a la Terra ha de variar. no ha de ser la mateixa. Si una estrella s'acosta cap a la Terra, hem de veure que aquesta velocitat és més gran, s'ha de sumar a la Terra. Si la Terra s'allunya, doncs la velocitat que ens arriba, la llum que arriba de les estrelles, ha de ser més petita, s'ha de restar. Per tant, la velocitat ha de ser diferent. Si la velocitat és diferent, l'angle d'aberració ha de ser diferent. Llavors, Laplace li pregunta a Aragó, escolta, mesurem l'aberració estel·lar, mesurem l'angle que prové de diferents estrelles. Serà el mateix per tots? Si és el mateix per tots, la velocitat de la llum és la mateixa, independentment del moviment de l'observador. Què vol dir això? Tornem a l'exemple del cotxe. Vau dir que si jo vaig a la velocitat de la llum i el del costat, el cotxe del costat m'adelanta a la velocitat de la llum, jo hauré de veure que anem iguals. Doncs no, jo veuré que hi va a la velocitat de la llum. Si jo vaig a la velocitat de la llum i un altre cotxe, bé, aquests exemples es fiquen en coets, fem un cotxe, no passa res. Si un cotxe, ara amb els tests d'aquests cotxes que es fan, van a una velocitat molt ràpida. Si el cotxe ve cap a mi a la velocitat de la llum, jo vaig cap a ell a la velocitat de la llum, ens hem de creuar el doble, ens hem de sumar? Doncs no, veurem què és a la velocitat de la llum. Aquesta pregunta no me la feu. I per què és així? Bé, sí, la podeu fer després, intentarem contestar. És una mica més... Però aquesta pregunta es van fer llavors. Diu, clar, Aragó diu, Newton és fals. Si Newton és fals, la teoria de la gravetat serà falsa, la teoria corpuscular serà falsa en aquell moment. Newton, les teories també es posaven en contradicció. Doncs el que fa és mesurar l'aberració. Curiosament, resultats d'Aragó. Tots aquests experiments són molt, molt difícils perquè estan gairebé en el límit de la precisió dels instruments. Doncs observa que tots són 22 graus. L'angle d'aberració, calculat avui dia, són uns 20 graus, 20,5 graus. Ell mesura 22, que està molt bé. Per tant, com pot ser? Vol dir que la velocitat de la llum és constant. I això és el que utilitza Einstein després per dir la velocitat és constant i és independent de la velocitat i de l'estat de moviment de l'observador. No perquè s'ho imagini, sinó perquè l'experiment, l'experimentació li diu això és així. D'acord? Us faig un petit càlcul. És senzill, fixeu-vos, això és la Terra, d'acord? Aquesta és la direcció on està l'estrella polar, imaginem l'estrella polar, però degut a la velocitat de la Terra sembla que l'estrella vingui cap a nosaltres, i aquest és l'angle, veieu? Aquest és l'angle. Per tant, trigonometria senzilleta ens diu que l'angle és el quocient entre la velocitat de la Terra i la velocitat de la llum. Mesurant l'angle, sabent que la velocitat de la Terra, aproximadament 30 km per segon, ja se sabia, ens calcula la velocitat de la llum, 300.000 km per segon. Que no està malament per aquella època. Però, torno a repetir, la gràcia, el gran experiment d'Aragó no és mesurar la velocitat de la llum, perquè hi ha altres experiments que es fan i donen resultats semblants. El que fa és mesurar la velocitat de la llum utilitzant l'aberració estel·lar. I diu, l'angle és el mateix, per tant, aquesta velocitat és una velocitat constant, és una constant de l'univers. I no varia, independentment, torno a repetir, de l'estat del moviment. Això contradiu la teoria de Newton. Estem parlant del 1800, 1810. Per tant, allà ja Newton es comença a posar en contradicció. Comença a haver-hi gent que comença a dir que la teoria de Newton s'ha de modificar. Més endavant ve Poincaré, és a dir, Einstein és la cadena final, diguéssim, que diu, va, l'espai-temps es deforma i això és el que fa que la velocitat de la llum es mantingui constant. Bé, he dit la parauleta, no volia dir-ho, això l'espai-temps es deforma, però bé. Aragó demostra que això és així, que el nostre univers no és newtonià, el nostre univers és molt més complex. I ho fa amb experiments. Ell no fa cap teoria, com he dit abans, no fa teories, fa experiments. Bé, és el que dèiem, això ja he dit, i no... la velocitat de la llum és constant. A partir d'aquí, bé, això ell ho deixa aparcat, diu, vale, ja està, teòrics, discutiu per què passa això, jo ho he mesurat i ja està. I a partir d'aquí ve en Volta, la pila de Volta. Volta, en 1800, inventa la pila elèctrica. No és que abans no es fessin experiments amb electricitat, sí que es feien experiments amb el que s'anomena la màquina electrostàtica. màquina de xispes, feia saltar xispes. Clar, aquestes xispes, aquesta màquina donava un alt voltatge a una baixa intensitat, però és que a més era discontinu. Salta una xispa, paro, torno a carregar, torno a saltar una xispa, torno a carregar... Dic bé que tu ets un expert en això, no vull ara aquí... Bé, val. Sabies que li dic... M'ha vingut una ona cerebral aquí. I en canvi la pila de volta, perquè són discos apilats, ara explicaré per què, és de baix voltatge però d'alta intensitat, però amb una cosa molt, molt, molt necessària, que és subministrament continu. Clar, quan s'esgota la bateria s'esgota, però jo puc d'alguna manera tenir un corrent durant força temps. Com funciona la pila de volta? Simplement és un sàndwich entre coure, una dissolució salina i el zinc. El coure dona electrons a la dissolució salina i la dissolució salina, el zinc, absorbeix aquests electrons. És el que s'anomena una reacció química d'oxidació-reducció. Total, que aquesta és la pila original de volta, on hi ha un terminal positiu, un terminal negatiu, jo connecto i passo un determinat corrent elèctric. Justament, la pila de volta, Aragó, en aquest llibret que ens han regalat molt amablement, en parla. I és molt mentider l'Aragó també, com molta gent. És a dir, la gent així no acaba d'explicar les veritats. Diguéssim, com s'origina la pila de volta? La pila de volta s'origina en el que s'anomena el galvanisme. Com s'origina el galvanisme? És a dir, quins són els efectes elèctrics i quins són els efectes magnètics que interessa la gent llavors? Doncs això comença amb els experiments de les granotes, amb Galvani. Llavors, una de les coses que diu Aragó diu que mentre estaven fent un brou de potes de granota per la senyora Galvani, que es trobava refredada, mentre tenia les potes de la granota despullades sobre la taula, van fer un experiment amb una màquina electrostàtica i les potes van començar a córrer. Això, hi ha 21 variants de l'efecte aquest del Galvani. Això és mentida. El que sí que és cert és que Galvani era una persona que estava molt interessada en dos aspectes fonamentals, l'anatomia i la física. I tenia un laboratori a casa seva. I en aquest laboratori tenia un laboratori de física i un laboratori d'anatomia, tot allà mateix. Per què? I és una de les coses que vull transmetre, perquè ell creia que hi havia una relació entre l'electricitat i els fenòmens de la vida. És curiós, però els grans científics, els grans investigadors, primer tenen una idea de com funciona la naturalesa, i després busquen si estan encertats o no estan encertats. La majoria de vegades estan encertats, i els que no estan encertats no han passat a la història. La cosa funciona així. Llavors ell fa experiments amb òrgans animals. Us explico la història. Aquí, si ho veieu, passo a l'altre, potser que ho tindreu més, es veurà més. Això és una màquina electrostàtica, amb una taula de fusta. Doncs Galvani, amb els seus alumnes, dissecciona les potes de la granota per després fer un experiment. Perquè ja es veia que les potes de la granota, els nervis saltaven en funció de determinades condicions. Llavors el Galvani ha de sortir, jo què sé, potser se'n anava al lavabo o va a la cuina a buscar un cop d'aigua o alguna cosa. I diu, on deixo ara les potes de les granotes? I les deixa sobre la taula de la màquina electrostàtica. Llavors, un alumne va, diu, què em fa el Galvani? Se me'n va. Vaig a mirar si ha fet bé la dissecció de les potes. Agafa l'escalpel i mira si estan ben disseccionades, perquè l'experiment anatòmic era bastant delicat. I en el moment que toca l'escalpel a les potes de granota, en aquell moment fan l'experiment de física. I salta la guspira. O sigui, és una gran casualitat. I en aquell moment les potes salten. I la gràcia és que la dona d'en Galvani s'adona compte d'aquesta relació. Se'n dona compte que el moviment de les potes de la granota ha sigut conseqüència de la guspira, de l'espurna que ha saltat. Per tant, aquí hi ha la primera vegada la relació entre l'electricitat i la vida. L'electricitat i els fenòmens galvànics. D'aquí es veu l'electricitat galvànica. Perquè m'entengueu què pensava en aquell moment, aquí us he ficat el que és una botella de Leyden, un condensador. Un condensador que el que feia era emmagatzemar energia elèctrica. En aquella època es creia que això era un òrgan artificial. És a dir, que el cos humà, els òrgans interns, funcionaven de la mateixa manera. D'acord? Per tant, quan veuen que les potes de la granota tenen electricitat, d'acord? Les potes de la granota actuen amb l'electricitat. Per tant, això d'aquí, aquest condensador, és un òrgan artificial, amb el qual jo podria fabricar vida a partir d'aquests òrgans artificials. Això és el naixement del mite de Frankenstein. El 1818, Mary Shelley inventa Frankenstein gràcies al descobriment de Galvani. La cosa aniria més lluny, no entro aquí perquè no és el cas, però un dels grans precursors del galvanisme, que l'electricitat, que es pot construir un ésser viu a partir de cossos artificials, és Erasmus Darwin, l'avi de Charles Darwin. Per tant, Darwin, quan comença la teoria de l'evolució, ell ja té en el seu cap la mentalitat darwinista del seu avi, que els cossos poden ser naturals o artificials, però es poden modificar, es poden canviar, i aquest canvi dona origen al final a un altre cos. Veieu la relació, no? Una casualitat tan senzilla com una persona deixar una cosa sobre la taula i una altra, és a dir, hi ha tres casualitats que amb un càlcul de probabilitats diríem gairebé zero. Doncs no, es van donar. Fixeu-vos, llavors, aquí no vull entrar en més detalls, però justament llavors l'electricitat es relaciona amb la vida i el mite de Frankenstein. És a dir, jo puc construir un ésser artificial a partir d'òrgans artificials. I això crea un nou moviment, un nou pensament, que és el pensament naturalista. L'electricitat és la vida, pensament naturalista. El que no sabem és com es fa aquest pas. Què hi havia abans? Hi havia abans el concepte mecànic de Newton, el concepte determinista. Les lleis de Newton són deterministes. Jo tinc una posició i una velocitat i vaig a parar al lloc. Sempre que tinc la mateixa posició i la mateixa velocitat, vaig a parar al lloc. El pensament, si el pensament és determinisme, tots hauríem de pensar el mateix. El lliure albedrío no podria existir. Estem parlant d'aquella època. Avui dia la discussió és la mateixa, el que passa que s'amplia amb la mecànica quàntica i quan entrem en mecànica quàntica ja gairebé aquí tot és possible. Però llavors diem, si podem construir... Per això en aquella època, veieu que en aquella època es construeixen molts autòmates. Molts autòmates, això és mecànic, però ho podem convertir en un ésser ficant aquests òrgans mecànics, canviar-los per òrgans elèctrics. Que passa que la cosa no és tan fàcil. Doncs amb això arriba la pila de Volta. Volta, ficat en aquest concepte també naturalista, descobreix, buscant relacions, buscant aquests òrgans artificials, jugant amb l'electricitat, descobreix per casualitat aquest experiment, que justament Aragó el presència. Volta dona una explicació de l'electricitat que genera la seva pila que no convenç a ningú. Llavors diu, bueno, doncs ell el que fa és s'agafa el seu experiment i se'n va al lloc més important del món per donar-ho a conèixer, i se'n va a París. I allà és on Aragó descobreix justament la pila de Volta, i Aragó és un dels grans defensors. Fixeu-vos que Aragó diu, la pila de Volta és l'instrument més meravellós que l'home ha inventat mai, sense exceptuar el telescopi i la màquina de vapor. Fixeu-vos, fico això d'aquí, Volta mai es va donar de la importància del seu descobriment. Ell es pensava que havia construït un òrgan artificial millor del que hi havia. Amb això ja, diguéssim, teníem el cor per crear autòmates que s'acostessin cada vegada més. Avui en diríem cíborgs, avui en diríem gairebé intel·ligència artificial. Aquesta era la intel·ligència artificial d'aquella època, salvant molt les distàncies. Quin problema presentava la pila de Volta? Que clar, que els discs aquests s'anaven aixafant, i al final entraven en curt circuit. Llavors, a Anglaterra, en Cruikshank, modifica la pila de Volta i la fica així amb caixes. I això genera una gran discussió. Es pot construir ja, es pot tenir corrent contínua gairebé per fer els experiments que vulguem. Clar, què s'ha de fer això? S'ha de construir una pila molt gran. Llavors hi ha una lluita entre París i Londres. Qui la té més gran? Qui té més gran la bateria? Londres o París? El 1810, la Royal Institution a Londres crea la primera bateria amb Humphry Davy, que el fa servir per electròlisis i per descobrir nous materials, com el sodi i el potassi. I una de les coses que fa Humphry Davy és dir en el seu país: Anglaterra no pot perdre l'hegemonia de la ciència. París ens vol passar per davant. I en els llibres diuen que tots els grans lords anglesos van dir que sí, que posarien diners. Gairebé ningú en va posar. Va passar més d'un any i mig per construir la pila. Quan va passar el mateix, quan van veure que a Londres tenia una pila d'electricitat on podien fer experiments científics, en Napoleó es cabreja i diu: com és que això no ho tenim a França? Doncs perquè no tenim els recursos. I llavors Napoleó dona els recursos perquè també es pugui construir. Fixeu-vos que, ho he ficat aquí, no? Diguéssim, sempre funciona així, no sé per què, però la ciència avança d'aquesta manera. Per què es va a la Lluna? Per la conquesta. Qui són primers, els russos o els americans? Aquesta lluita va fer que al final algú posés la petjada, l'Armstrong posés la primera petjada a la Lluna. Fixeu-vos, també no fa massa, el 2010, la discussió entre aconseguir, la lluita per aconseguir la partícula de Déu, el bosó de Higgs, la lluita entre als Estats Units i Europa, que al final la va guanyar el CERN. Bé, doncs aquestes discussions ja existia llavors. És a dir, hem d'entendre que la pila de Volta, aquesta pila, era l'instrument científic més meravellós, més gran i més precís de la seva època, comparat avui dia amb el que en diríem el CERN. Llegiré una miqueta, però perquè ens fem una idea. Clar, ja tenim la pila de Volta, ja tenim energia, ja tenim electricitat per fer els experiments, ja tenim una nova força a la natura. Per què es fa servir la pila de Volta? En Humphry Davy i en Michael Faraday la fan servir per química. És a dir, l'electricitat la fan servir per electròlisis, per trencar els materials i obtenir d'altres. Per exemple, obté el sodi o el potassi. Però quina és la verdadera importància de la pila de Volta? Font estable de corrent continu. I això dona origen a l'electromagnetisme. Per què abans no es descobreix l'electromagnetisme? Perquè no teníem una pila de Volta, no teníem una font de corrent elèctrica contínua fàcilment disponible. En Hans Christian Ørsted, el 1805, tot això ve de l'experiència de Galvani, de la unificació de les forces, de la unificació de la naturalesa. La naturalesa és única, només existeix una única força. Per tant, Ørsted diu: bé, quines són les forces que coneixem de la naturalesa? L'electricitat, el magnetisme, el calor i la llum. Diu: l'electricitat, el magnetisme, el calor i la llum són manifestacions d'una única força, d'una mateixa força, la força única. Per tant, ell diu: l'electricitat i el magnetisme és el mateix, el calor i la llum és el mateix, l'electricitat, magnetisme, calor i llum és el mateix. Per tant, jo puc construir magnetisme a partir del calor. Jo puc moure una brúixola elèctrica ficant-li calor. Estem pensant, això és el pensament, és el seu pensament, és la seva idea, és la seva teoria. Ampère, Biot i Thomas Young diuen que el magnetisme i l'electricitat són fenòmens completament diferents, perquè els experiments que hi havia en aquella època diuen que el magnetisme i l'electricitat són fenòmens diferents. Què fa en Ørsted? Diu: vale, agafa un focus, una espelma, l'acosta a la brúixola i la brúixola no es mou, s'escalfa i no es mou. Diu: bueno, clar, perquè tinc calor, en el fons hi ha una única força, la força és electricitat, magnetisme, calor i llum. I agafa la pila de Volta. Què fa la pila de Volta? Què fa un cable conductor quan el connectem a la pila? S'escalfa. Per tant, el que fa és acostar el cable de coure a la brúixola. I com ho fa? Perquè hi vol calor. Per tant, agafa un fil de coure el més prim possible. Si el cable de coure és molt prim, passa poca corrent. Llavors, ell fa això i no li acaba de sortir. aviam si tinc aquí, llum, calor, electricitat, magnetisme. Ørsted és professor de física i un professor de física una mica curiós. No explica teories, sinó que fa experiments. Clar, estem parlant d'aquella època on el nombre d'alumnes matriculats al seu curs eren 9, per tant, fàcilment cabien al laboratori. I les seves idees les fa directament anar al laboratori. Diu, mira, he tingut aquesta idea, avui a la tarda o demà a la tarda farem l'experiment, escalfarem un fil de corrent amb la pila de Volta i veurem com aquesta calor mou la brúixola. I li falla, no li surt, queda malament davant dels alumnes. I això és una de les coses pitjors que ens pot passar. S'emprenya i diu, bueno, ho pensaré. Tarda 3 mesos, i també pensem que els experiments són ràpids de fer i que de lo dicho lo hecho. No, tarda 3 mesos, i al cap de 3 mesos el que fa és el següent. Agafa un fil de coure més gruixut. Agafar un fil de coure més gruixut passa més corrent. Llavors veu com la brúixola es mou. Llavors sí que se'n dona compte. Diu, l'efecte de poder moure la brúixola no és per calor, no és per llum, és per electricitat. L'electricitat mou la brúixola. I aquest és el gran experiment. Però, fixeu-vos, aquí sí que no és casualitat. Aquí és degut, aquí hi ha una sèrie de pensaments, de filosofia de la naturalesa. Com a cosa curiosa, hi havia gent ja que s'havia donat compte del següent. El 1745 s'inventa la botella de Leyden, el primer condensador primari. Al cap de 19 anys es descobreix l'electròfor, és a dir, una màquina electrostàtica, diguem-ho així, per separar les càrregues elèctriques. Al cap de 18 anys s'inventa el condensador. Al cap de 18 anys, la pila voltaica. I hi ha gent que diu, d'aquí 20 anys toca un altre experiment. I sí, al cap de 20 anys apareix la pila de Volta. Curiositats o no? Però ja hi havia en l'ambient científic, en l'ambient d'aquella època, que havia d'aparèixer alguna novetat en aquell moment. I apareix justament la pila de Volta. La pila de Volta... I l'electromagnetisme, exactament. Perdó, l'electromagnetisme. L'electromagnetisme és una cosa curiosa, perquè nosaltres, quan parlem d'un corrent elèctric, diem, hi ha un corrent elèctric. Això és mentida. Un corrent elèctric no pot existir mai. El que existeix és un moviment de càrregues d'electrons respecte a unes altres càrregues. I hi ha una velocitat relativa entre les càrregues negatives i les càrregues positives. Les càrregues negatives que es mouen i les càrregues positives que estan fixes. Això és el que genera el camp magnètic. El camp magnètic no és res més que el resultat de la deformació de l'espai-temps degut al moviment relatiu dels electrons respecte als protons. I no és una... Tothom pensa, bueno, clar, una velocitat relativa ha de ser propera de la llum, i aquí els electrons es mouen a 1 mil·límetre per segon. Doncs sí, 1 mil·límetre per segon és una velocitat relativa. Per què? Si estem parlant d'un ampère, amb un ampère passen 1 trilió d'electrons. I per tant, la velocitat és petita. Aquesta velocitat deforma molt, molt, molt poc l'espai-temps, però és 1 trilió d'electrons. I aquest és l'efecte. Per tant, tots els efectes dels camps magnètics són deguts a l'efecte relativista. I això ho explica Einstein el 1905. Per tant, és el que deia, aquests primers experiments són experiments de relativitat. No entro en detalls, si no em pagareu massa. Llavors aquí és on entra Aragó i Ampère. Ampère, que deia que el magnetisme i l'electricitat no tenien res a veure, quan veu l'experiment d'Ørsted, queda enlluernat. Qui li presenta l'experiment d'Ørsted a Ampère? Aragó. Aragó és un gran transmissor. Ja he dit, Aragó no fa idees. Però ell està involucrat gairebé en tota la ciència de la seva època i fa de missatger i dona idees de fer nous experiments. Justament, no sé per què, però l'11 de setembre de 1820 reprodueix l'experiment d'Ørsted a l'Acadèmia de París. André-Marie Ampère, que havia jurat que mai més treballaria en magnetisme perquè era una cosa inútil, que no serviria per res, li interessava més estudiar el tema del calor, es trasbassa profundament i es dedica a treballar amb l'electromagnetisme. Li presenta l'11 de setembre, el 25 de setembre, Ampère ja té la teoria. Ja diu que el magnetisme és degut a un moviment de càrregues elèctriques. Fixeu-vos que està relacionat amb el que he dit abans, és a dir, és una idea relativista, moviment de càrregues elèctriques, que passa que tampoc no acaba d'arribar al final, perquè la cosa no és tan senzilla. Construeix el que s'anomena la balança d'Ampère, i aquí, quan parlem dels experiments d'Ampère, qui fa els experiments d'Ampère és l'Aragó i en Fresnel. Ampère no sabia fer una línia recta, no sabia fer una O, no sabia fer un quadrat. Les seves mans era un molt maldestre. Era molt àgil, molt mental, però era molt dolent construint. En canvi, Aragó era molt hàbil. Per tant, tots aquests experiments que es fan, Aragó i Fresnel li fan per ell. Tinc aquí... Què passa? Que no sé si... Com anem de temps? Bé, ho faré al final. Al final us ensenyo els experiments que tenim nosaltres gravats, per no allargar-nos. Fixeu-vos, llavors, que el magnetisme sorgeix del moviment de les càrregues elèctriques. Pot semblar evident com us ho dic això, però després en Faraday diu que no. Faraday diu no, el magnetisme no té res a veure amb el moviment de les càrregues elèctriques. Llavors ell s'inventa el camp magnètic. D'acord? Fixeu-vos. Magnetisme, moviments de càrregues elèctriques. Per Aragó i Ampère, Faraday, camp magnètic. Clar, la visió actual, la visió moderna, és que el camp magnètic, l'electromagnetisme, és del moviment relatiu de les càrregues elèctriques. Però nosaltres, com a bons professors d'electromagnetisme, expliquem el camp magnètic com toca. No ens fiquem en relativitat, perquè ja prou feina tenim perquè els alumnes entenguin el camp magnètic i ens hagin d'afinar amb altres coses. Però aquesta és la realitat. Clar, per què el camp magnètic, la idea de camp magnètic, es sobreposa a la idea de càrregues elèctriques? Perquè guanya Londres, guanya Anglaterra. La guerra qui la guanya? Anglaterra. Per tant, les idees són dels que la història l'escriu els que els guanyen. En ciència també. No oblidem que els científics també estan dins d'una societat i viuen i fan la seva ciència en funció de la societat en què viuen. No hi ha res més. Una persona no es pot inventar un concepte que no hagi vist o no hagi tocat. En tot cas, aquests conceptes van variant i van canviant al llarg del temps. Per tant, aquest era el concepte que hi havia en aquella època. A França, tothom feia cas a Ampère, moviment de càrregues elèctriques, a Anglaterra, el camp magnètic. Llavors ve quan Aragó, que tenia una gran habilitat manual, comença a fer experiments, i comença a fer experiments amb la pila de Volta. I una de les primeres coses que fa és agafa un fil i l'acosta a unes geminadures de ferro dolç. I veu que són atraigudes. Però llavors estem dient que el magnetisme, evidentment, és degut al corrent. Però fa el mateix amb el coure i amb el coure no passa. Ampère li diu, estic convençut que el magnetisme és degut del moviment de les càrregues i aquestes càrregues giren en òrbites. Jo tinc a l'eix nord-sud, les càrregues es mouen així. I aquest moviment circular és el que crea el camp magnètic. Aragó ràpidament diu, vale, doncs obliguem a les càrregues a moure's en cercles. Agafem el fil i el torcem i fem un hèlix. I construeix el primer electroimant. L'electroimant és un invent d'Aragó. Justament, un invent d'Aragó, però a partir de què? De la teoria d'Ampère. Si Ampère no li hagués comunicat la seva teoria, no li hagués comunicat aquesta idea, Aragó no hagués pogut mai fer una cosa tan senzilla com doblegar un fil. Ara estem molt acostumats, sembla molt fàcil que doblegant un fil tinguem un electroimant, però si mai no s'havia fet, aquest concepte no existia. Ara aquest concepte ja està assimilat a la nostra societat, abans no. Per això que us deia, els científics avancen i funcionen segons la cultura de la que... Perdoneu un tall, abans que entri amb espirals i coses d'aquestes, si us heu fixat ha passat una diapositiva on hi havia un vaixell. Per mi s'ha deixat un element d'experimentació molt important, que és que els capitans es trobaven amb les agulles desmagnetitzades quan queien llamps en els pals dels velers. Aleshores, ell no tenia capacitat de fer els quiloamperes necessaris, però era un observador que va registrar unes estadístiques que tenien que veure que després de les tormentes hi havia molts barcos amb navegacions, que ja es navegava a Amèrica, que es trobaven que l'agulla havia perdut al nord. I això és quan són descàrregues de quiloamperes, que els llamps ho tenen. Era una casualitat, perquè encara no tenien capacitat de fer quiloamperes. Però ell ja observava el que veieu a la figura que està posat aquí i que se li ha passat al Carles. Però jo ho defensaré, o potser ho volia dir després. Ho anava a comentar, però dic, no, ve ràpid, perquè això en Ricard et fotrà bronca, perquè va estar. És veritat, sí, es comprovava. Però com que jo defenso que l'Aragó i l'Agustí Canyelles, que era el català d'un nivell semblant, que en aquell moment dirigia l'escola més antiga espanyola, que era la de Nàutica de Barcelona, que es va fer en el 1766, és a dir, jo crec que es van conèixer, però això seria una altra conferència. No, però és veritat, en el fons és veritat, per això està aquí la diapositiva, però era un problema molt greu, perquè les brúixoles quedaven mortes, o inclús la que marcava el nord marcava el sur, i perdien el nord, i això era un problema molt greu, per això Aragó s'hi posa i ho anem a... Tornem a les espires, per donar el tall. No, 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 tu manes. Per tant, això condiciona el que fixa justament això. Gràcies a aquests problemes que hi ha de les agulles, de les brúixoles, de la brúixola, Aragó vol resoldre aquest problema i comença a fer experiments amb brúixoles. I un dels primers que fa és agafar una brúixola i veu que la brúixola queda esmorteïda, es para sobre un disc de coure. Això també contradiu la teoria de Newton. La teoria de Newton no preveu això, no pot passar, perquè el coure no és magnètic. Després podeu fer l'experiment. En posició estàtica, l'imant no actua, el coure no és magnètic, però en moviment el coure és magnètic. Com és possible que una força que no apareix de forma estàtica apareix de forma dinàmica? Veieu la relació amb la relativitat, amb el moviment relatiu? És degut a que hi ha un moviment relatiu de càrregues, que és un imant. Un imant no és res més que càrregues que giren. Quan això està quiet, les càrregues del conductor, evidentment amb un conductor, les càrregues del conductor estan quietes, però quan jo moc l'imant, hi ha una velocitat relativa entre elles i això genera una força. Aragó també, com vau comentar l'altre dia, fa experiments amb materials no conductors i diu que també veu l'efecte. Altres, a Anglaterra, no veuen l'efecte i diuen que no, això només passa amb materials conductors. I Aragó s'emprenya i molt, perquè li discuteixen els seus experiments. Bé, la qüestió és que Aragó diu, vale, em crec a Newton, si l'agulla es frena degut a que en contacte amb el material coure no magnetitzable, si jo giro, acció-reacció, si jo giro el disc de coure, l'agulla s'haurà de moure. I, evidentment, fa això. Fa girar el disc de coure i veu que l'agulla es mou. Això no és tan fàcil de fer. Després farem l'experiment, si voleu. No és tan fàcil. Això que dius, agafo un fil de coure, un disc de coure, el faig girar, poso una brúixola i veig que la brúixola gira. No. Això no és tan senzill, els experiments no són tan senzills. Però bé, això Aragó l'anomena el magnetisme de rotació. I no queda clar per què. És a dir, com és possible que un material magnètic, que un material no magnètic, sigui magnètic només pel fet de moure's i de no moure's. Això trasbalsa profundament també a Faraday. Faraday estava estudiant química, feia electròlisis, i es fica a estudiar magnetisme, es fica a estudiar l'electromagnetisme per intentar explicar el disc d'Aragó. I per intentar explicar el disc d'Aragó, inventa ell el disc de Faraday, que després serà el primer generador elèctric i després, al cap de 20 anys, és a dir, primer fa el generador elèctric i al cap de 20 anys fa el motor elèctric. És a dir, jo que pensem que els experiments avui tinc la idea, demà vaig al laboratori i demà passat ja ho tinc, doncs no, van passar 20 anys fins que no tenim el motor elèctric. Aragó, com deia, no creu en el camp magnètic de Faraday, creu en el moviment relatiu de les càrregues. Llavors, Aragó inventa una teoria, junt amb Ampère, que parla, és a dir, tot aquest instrument, el disc d'Aragó, es reprodueix en tots els laboratoris de física de l'època. Tothom fa això. Això podem fer-ho perquè aquí tenim un imant de neomidi i això funciona així. Abans què tenien? Tenien un disc i tenien una agulla imantada i amb prou feines es veia un moviment. I per tant hi havia... També, també. Perquè com té molta més inèrcia el disc de l'imant, és molt més espectacular. Exactament. És el moviment relatiu, no? O si no, també puc frenar. Sí, perquè des d'aquí no veu bé rotació del disc. En canvi, la rotació de l'imant sí. Ah, bueno. Bé, fixeu-vos que moltes vegades en aquesta època, que no està clara, el motor elèctric, el motor d'inducció l'inventarà el Tesla bastants anys més tard, però aquí hi ha una aplicació. A vegades no és tant el que serveix, sinó el que no serveix. En aquest cas és molt més útil en els vaixells fer que l'agulla no oscil·li. I des d'aquesta època es defineix que totes les bitàcores, que és on va l'agulla magnètica en un barco, són de llautó o de materials molt conductors perquè l'agulla oscil·li el menys possible amb les onades i el moviment del vaixell. És a dir, són efectes secundaris que en aquella època eren importantíssims. Sí, arribar a port o no arribar a port. Exactament. Una de les coses que fa Aragó també al final, fixeu-vos, el disc d'Aragó és del 1824 i el 1826 se li ocorreix fer una cosa curiosa. És a dir, pensa, si l'agulla, la brúixola, l'agulla es mou i estem dient, Ampère, la teoria d'Ampère és certa que el magnetisme és degut als corrents elèctrics, jo puc substituir l'agulla magnètica per un corrent elèctric, que és l'experiment aquest que tenim aquí. Si voleu aquí, és aquest experiment. I fa passar un fil de corrent per sobre el disc. No li funciona. Ell creu que el fil s'ha de moure, però no li funciona, no es mou. Llavors ha de marxar a Perpinyà, ha de tornar cap a casa i li proposa a Ampère i al seu ajudant que continuïn. Intenten fer alguna cosa i tampoc se'n surten. Quan torna al cap de 3 mesos, l'Aragó diu no, això ha de sortir. Si la teoria d'Ampère, si la teoria del meu amic, és certa, un fil elèctric s'ha de comportar com una agulla magnètica i, per tant, quan jo faig girar el disc, això s'ha de moure. Això sí que us ho vull mostrar, és l'experiment aquest d'aquí. Això vam gravar-ho dilluns. Amb un motor i ara fem passar una corrent. Veieu com? Fixeu-vos, fem passar una corrent amb els dispositius que tenim avui dia i ja és complicat veure-ho i el moviment no és que sigui molt acusat, però es veu. Per tant, fixeu-vos ara, el 1826, la dificultat en realitzar aquest experiment, quan no hi havia un motor elèctric per fer girar el disc, però es veu. Per tant, diguéssim, això confirma una vegada més que la idea d'Ampère era certa. Els efectes magnètics provenen dels corrents elèctrics. Magnetisme i corrent elèctric és el mateix. Quines conseqüències té això? I vaig acabar. Quines conseqüències té això? Primera, molt important, Faraday. Faraday, que és el gran, diguéssim, reconegut com a generador de corrents, de motor elèctric, etcètera, i com deies, en Tesla se li ocorreix el motor gràcies a l'experiment d'Aragó, del camp magnètic que arrossega un altre camp magnètic. Faraday també era un gran fanàtic, igual que Ørsted, de la unificació de la naturalesa. També creia que electricitat i magnetisme eren un mateix efecte. Fixeu-vos que Ørsted el que fa és que l'electricitat condiciona el magnetisme. A partir de l'electricitat tinc magnetisme, però a partir de magnetisme no tinc electricitat. Faraday creu que hi ha una simetria en l'univers i això és el que li fa al cap de molt de temps crear la inducció electromagnètica, aconseguir que magnetisme creï electricitat i electricitat creï magnetisme. Això no és tan fàcil, això no funciona així. Això és el que ell creu. En realitat el que passa és que una variació elèctrica crea una variació magnètica i una variació magnètica crea una variació elèctrica. Això és el que anomena l'inducció electromagnètica. Però la primera vegada que es parla d'inducció electromagnètica és amb el disc de Faraday, amb el moviment de les càrregues. Això vaig. I vaig per acabant. Fixeu-vos, doncs, que Einstein, en el seu article de 1905, parla sobre l'electrodinàmica dels cossos en moviment. Estem parlant d'electricitat, estem parlant de moviments de càrregues elèctriques, però en el fons el que es mou són cossos. Una càrrega elèctrica no es mou. Una càrrega elèctrica negativa es mou si és impulsada per una positiva. Hi ha un rebuig, o s'atrau, o es repel·leix. Necessito una altra càrrega. Per tant, necessito dues càrregues. Necessito cossos. I els cossos estan formats per càrregues i estan formats per masses. Per tant, aquest primer experiment, potser agafat pels pèls, ho podeu discutir, però és un primer experiment relativista, perquè ens mostra que fenòmens estàtics són diferents de fenòmens dinàmics. El moviment, la velocitat, condiciona l'aparició d'una força, o no. Això va en contra de Newton. Newton diu que la força va amb una acceleració. On està aquí l'acceleració? Clar, que podem anar més enllà. El disc es mou. Per tant, aquestes càrregues estan accelerades. Aquestes càrregues giren. Hi ha una acceleració. I això a l'Einstein el pertorba moltíssim. Diu, la meva teoria de relativitat és incompleta, perquè aquí tinc una acceleració. Per això Einstein es posa també a parlar de la relativitat general. La relativitat general té en compte l'acceleració dels cossos. I tot això ho trobem aquí. La pregunta és, com a partir d'aquí podem anar a crear una nova teoria electromagnètica, podem anar a crear una nova teoria relativista? Aquest, si em feu la pregunta, la cosa és complicada, perquè s'hauria de refinir tot l'electromagnetisme a partir de les idees d'Einstein, però les idees d'Einstein són de 1905. L'Einstein el 1905 ja diu que el camp magnètic no existeix. El que existeix és el moviment relatiu de les càrregues. Com és que després de més de 100 anys encara continuem parlant de camp magnètic i no parlem de relativitat? I encara sempre que surt algun nou experiment que confirma les idees d'Einstein, surt als diaris. La teoria d'Einstein és certa. Cony, ja sabem que és certa. No falta que ens ho vagi repetint. Simplement és qüestió d'utilitzar-la. Doncs aquí encara estem. Diguéssim, el següent abans crec jo que serà, diguéssim, la utilització de les idees d'Einstein amb experiments. Els experiments que fem nosaltres, dins de la precarietat que tenim, doncs són experiments basats en les idees d'Einstein. En tenim d'altres, com ara aquest, el que passa que no toca avui explicar aquestes coses, però tenim altres coses que, sense aplicar la relativitat, ens dirien que això no es pot moure, en canvi es mou. Per què? Degut a la velocitat relativa de les càrregues. No us atablaria massa més, simplement acabo amb això. Fixeu-vos un recull ràpid. Newton és el primer que crea una teoria científica, matemàtica, determinista. Jo conec la posició i la velocitat i l'acceleració i puc decidir el meu sistema com es mou, com es comporta. Teoria corpuscular de la llum. La teoria corpuscular de la llum dona origen a Aragó a participar i a dir que la velocitat de la llum és una constant universal. Això dona peu a Einstein a la seva teoria de relativitat. Aragó crea el disc d'Aragó, bàsicament, també, com ha dit en Ricard, per intentar solventar els problemes aquests de navegació amb les brúixoles. I això dona peu a Faraday, al disc de Faraday. I Ampère, amb la seva teoria de les corrents elèctriques, també dona origen i dona motiu a Einstein a creure que la relativitat és degut justament a això, al moviment relatiu de les càrregues elèctriques. El moviment relatiu sempre se m'escapa. El moviment relatiu de les càrregues elèctriques. Einstein diu els cossos, perquè ell pensa... Einstein no pensa en càrregues, pensa en inèrcia. Ell pensa en inèrcia. I l'inèrcia per Einstein és un concepte que dedica els últims 30 anys de la seva vida a intentar unificar l'electromagnetisme i la gravetat. I no se'n surt. Tarda 30 anys i no se'n surt. I encara ningú se n'ha sortit. Per tant, ha de ser un problema greu. I tot això comença simplement amb això. A intentar veure que el moviment relatiu de càrregues o de cossos crea fenòmens que a simple vista no es veuen. Moltes gràcies. Espera. No, si voleu, dic... Bé, jo obriria ara un col·loqui. Jo primer voldria, diguéssim, veure com una cosa, com el Tractat dels Pirineus, afecta la ciència. És a dir, a l'Aragó acaba estudiant a París perquè la Catalunya francesa ha anat i en aquell moment París és molt més potent científicament que la part espanyola. Després hem vist la part anglesa. Hi hauria una sèrie d'altres coses. Jo abans d'obrir el col·loqui voldria veure que igual que la geografia ens afecta, els prejudicis i la formació també. Jo discuteixo molt amb els que ara ja veureu qui són, de que la visió d'un enginyer és molt diferent de la visió d'un físic. Heu vist que el físic busca la creació, acostar-se a la divinitat i fer la teoria. I pensen en corrent continu. Els enginyers generem. Jo em resisteixo molt a usar la paraula creació. Això per mi, vaig anar a un col·legi de capellans i em van dir que això només ho feia Déu. Aleshores, jo els dic als meus estudiants, i els deixo amb llibertat, li dic ara després. Hi ha una relació difícil que hi ha entre... Aleshores, clar, per un enginyer, i jo soc una mica tirant Ampère amb la part d'experimentació, totes aquestes teories només es veuen, sota la meva modesta opinió, a partir de 500 ampères. Una estufa de casa són 10 ampères. És a dir, 50 vegades més. Això, quan un senyor està soldant allà a l'arc dos ferros, allò són 150 ampères. Vull dir que l'enginyer és posar números, començar a parlar. Fins que no passem de 500 ampères, tots aquests fenòmens no es veuen. Per això no els ha vist molta gent que s'ha posat a experimentar. Aleshores, com que per simplificar problemes complicats els físics pensen en corrent continu, necessiten contactes. Els enginyers pensem en corrent altern. Si nosaltres mirem el corrent que s'ha induït en aquest disc quan ell el girava, en realitat són corrents circulars, que en realitat serien uns corrents alterns. I aquí entra la discussió científica, a vegades aparentment inabastable, que no pot arribar a haver-hi acord. Llavors, si com obri la boca el senyor aquest que està buscant aquí, que és l'Albert Serra, que és que ara li donaré la paraula, no, però s'esperi una mica. Com que tinc la vareta, ja li donaré la paraula. Però vull dir que aleshores hi ha aquesta cosa, que és aquesta pugna, que es pot arribar amb un acord. Vull dir que tinguem una cordial antagonisme, no vol dir que... Aleshores, obrim, si els hi sembla, una mica de col·loqui. Ja ho deixem aquí i li donem la paraula a l'Albert Serra que agafi el... No, el més curt possible. Aquí sembla que tothom coneix el disc d'Aragó i el disc de Faraday. És mentira, perquè aquests... Si està resolt el problema, que aquests dos experiments, els primigents, no surten en els llibres de text perquè no poden explicar com funcionen. Això crec que és el més important. Per què nosaltres tenim aquest interès tan gran en una cosa tan simple i tan vella? Perquè no s'explica. I el més curiós, un dels grans físics, com era el Richard Feynman, no se'n van sortir perquè aquest experiment és una excepció, nada menys que de la llei d'inducció. Nada menys. Ara bé, precisament, apassionant és precisament... Perquè la gent ens entengui. Parlàvem d'Aragó, no parlem de Faraday. Faraday fa 3 experiments. Amb els 2 primers demostra la llei d'inducció electromagnètica de Faraday. I amb el tercer experiment demostra que la llei d'inducció electromagnètica de Faraday és falsa. Això s'anomena la paradoxa de Faraday. Com que ningú l'acaba d'entendre, què fem? No l'expliquem. Però això no és decent. No, jo ja dic el que es fa. Precisament tothom creu, per exemple... Però en Feynman ja diu que la llei d'inducció electromagnètica no és una llei, és una regla, hi ha excepcions. No, precisament, i quina excepció. Aleshores, per això diu, en Feynman, no és una llei, és la regla del flujo, és a dir, desautoritza, perquè amb aquesta excepció, alguna cosa hi ha de luix, que diuen els francesos, alguna cosa hi ha de torçat en la llei d'inducció. Aquesta és el que nosaltres aquí tots pretenem entendre, el per què. I és el més curiós que apareixen de cop i volta alguns experiments molt senzills que produeixen una gran polèmica perquè ningú pot explicar com funcionen. Una mica perquè el públic entri i que no vegi aquí de què va, quan jo conec el senyor Albert Serra, comença a explicar-me unes teories que no acabo d'entendre gaire bé, però que expliquen dubtes meus experimentals. Jo havia vist coses al laboratori, començant per la meva tesi doctoral, que jo no usava el camp magnètic pel càlcul. Jo tinc dos mestres meus aquí a la sala i aleshores els que hem calculat esforços de curtcircuit amb sistemes d'alta tensió usem la llei d'Ampère, on és un corrent contra un altre corrent. Moviment de càrrega contra un altre corrent, sense que el camp magnètic aquí intervingui. I llavors jo faig una hipòtesi i així ens construeixo les meves màquines. I això lliga una mica amb el que està explicant el senyor Albert Serra. Una mica per centrar... Però hi ha una distinció que hi ha, que la interacció entre circuits, les forces són proporcionals a la intensitat del corrent. En canvi, les forces intrínseques dintre un circuit són proporcionals al quadrat de la intensitat. Aleshores, tu tens tota la raó. Necessitem intensitats de 1.000 amperes per veure l'efecte. Però en els motorets que tens que juguem, la força és proporcional a la intensitat del corrent i en poques corrents tenim grans forces. Però en aquestes forces internes, intrínseques, aquestes, tu no pots canviar el sentit de rotació. Per què? Canvies el sentit del corrent i no canvia res. Però, esclar, aleshores necessites aquestes intensitats tan bestials per veure un efecte. Que és el que veiem en els esforços de curtcircuit dels sistemes elèctrics. Exactament. Per això els que remenem quiloamperes sabem que existeixen, però les lleis de tots els motors que porten ferro a dintre, que són els que belluguen tot el que podeu tindre a casa, es basen en un altre fenomen, que és que el ferro és conductor. I llavors, amb molt poca intensitat, podem fer un camp magnètic, entre cometes, que ens visualitza unes forces que ens serveixen per facilitar-nos la vida. El que passa és que quan no posem ferro apareixen unes altres coses que són les que vol explicar el senyor Serra i que només tenen raó de ser amb els quiloamperes. I això tindrà futur. Jo crec que sí, perquè tenim els materials superconductors a la cantonada. És a dir, i a Barcelona, a Llampol de Barcelona, se'n sap de materials superconductors. I això ens obligarà a canviar tota la manera de fer d'enginyeria elèctrica. Albert, i donem pas als altres, si no... No, simplement... Per exemple, aquí tenim un motor sense camp magnètic aplicat. I això gira. Passa clar, aquí passen de l'ordre de 100 amperes. I necessita un elèctrode de mercuri a baix i un elèctrode a dalt. Això complica la mecànica de la joguineta aquesta. Si aconseguim uns prototipus, i en això estem, d'aconseguir injectar els quiloamperes que els enginyers sabem remenar. Aleshores, és tot així. Estem ara buscant aquest encaix entre el món dels físics, el món de la contínua i el món dels enginyers que busquem. Els enginyers busquem aplicació. El de la metafísica busca, no tan sols, conèixer els principis fonamentals, o sigui, els principis. Allò a mi també m'interessa molt les aplicacions i la tecnologia, i tu ho saps molt bé. Però, indubtablement, a mi el que més m'apassiona és entendre coses que ningú entén. Senzament, és tot. Gràcies. No parlo més. Moltes mercès. Algú del públic vol dir alguna cosa? Els d'Àster, que no hem acabat dient res, i potser la part astronòmica d'Aragó també podríem parlar-ne. O sigui que, ja que heu vingut una nutrida representació, doncs jo dono idees. Perdoneu, mireu, jo parlaré de la part, com us diria jo, pedagògica, humanista, històrica de Francesc Aragó en la seva repercussió al nostre país. Tenim la Meridiana, gràcies a Francesc Aragó i els estudis anteriors a Marchand, al posar-se malalt i morir-se maixant, un joveníssim Francesc Aragó es fa càrrec d'aquests estudis estudiant el Meridià i ve aquí. Llavors estudia els meridians i se'n va, primer ve a Barcelona, baixa més a baix d'Altafulla, baixa més a baix, travessa cap a Mallorca, és quan el detenen, el que heu dit, se salva gràcies a saber parlar el català i fuig, perquè es disfressa de pagès i que està allà tancat. Ell està en una casa de pedra i està mirant les estels i tot això. Llavors el pagès, hi ha un pagès que el coneix, però quan el van a detindre, ell va disfressat, baixa, el pagès li deixa la seva roba i ell baixa disfressat. I és una de les maneres que pot fugir. Però bé, jo és que el voldria parlar més properament. A Sant Martí de Provençals, quan la revolució industrial i quan s'annexiona Sant Martí a Barcelona, com Sant Andreu, digueu-me, diré, ens vam enfadar, perquè a mi m'ho han passat així els meus avis i els meus pares. I nosaltres ens vam enfadar tant que tant els de Sant Andreu com els de Sant Martí sempre anem a Barcelona. Nosaltres no anem mai al centre. Llavors, els obrers a l'any 1902 llegien ja Jules Verne, és com ara els llibres o les pel·lícules, aquestes d'aventures pels nens. Jules Verne va significar l'obertura cultural de la gent obrera en sortint de la feina, que estava prohibit, però ells anaven a estudiar. I hi havia l'Escola d'Arts i Oficis de Sant Martí de Provençals. Però es van enfadar tant els mestres i els obrers que van decidir canviar-li el nom. I com que havien llegit Jules Verne, doncs van decidir posar-li Francesc Aragó, el 1902. I es va dir Escola d'Arts i Oficis de Formació Professional Francesc Aragó fins al 1954, quan els franquistes van canviar el nom i ara, encara ara, i jo porto 30 anys lluitant per canviar el nom, tornar-li a posar el que tenia, no canviar-li, no, posar-li el que tenia, escollit democràticament, de Francesc Aragó. I us dic el següent, Jules Verne era amic de Francesc Aragó. I en la novel·la de Viatge a la Lluna, l'astrònom és Francesc Aragó. Aquesta és la part, diguéssim, humanística que ha repercutit en la cultura del barri de Sant Martí de Provençals i, conseqüentment, de Sant Andreu. Una mica que sapigueu això. I que no pararé amb la meva... Ja estic jubilada, però jo no pararé fins a aconseguir que torni a dir-se Francesc Aragó. Ens sembla una iniciativa estupenda que mirarem de recollir. Com a comentari, parlant de Jules Verne, justament tothom parla que Jules Verne era un avançat a la seva època. Mentida. El que passa és que ell estava subscrit a tots els diaris o revistes científiques de l'època i tenia un fitxer. Cada cosa nova que ell veia que apareixia, agafava un fitxer i ho documentava i s'ho guardava, i s'ho guardava, i s'ho guardava. Evidentment, parlava amb Aragó i comentava també aquestes novetats científiques. Novetats científiques com el globus aerostàtic, ell sabia perfectament el que era un globus. Evidentment, aquí posava imaginació i ho novel·lava, no? Però, diguéssim, no és que... Imaginava, però a partir de què? A partir d'unes dates i d'uns experiments fets. Bé, jo, abans de donar la paraula al Josep Maria, m'ha agradat molt que parlis de la Meridiana. Jo, com a professor de l'Escola de Nàutica, que trencaré també una llança en aquest... I crec, sincerament, que l'Agustí Canyelles, que era en l'època de la Revolució de la Guerra de la Independència Espanyola, diguéssim, es va trobar fent la mesura entre Dunkerque i Barcelona, que era això, i l'únic que tenia capacitat d'interlocució era el Agustí Canyelles, i jo diria que va acabar la Serra de Busa, i hem trobat un rellotge d'Hiparc per allí, però, com a curiositat, voldria dir que l'Avinguda Meridiana i el Paral·lel s'ajunten en el far del rellotge, que és l'últim punt de la geodèsia en el que era la Barcelona de l'època. Les coordenades de la Barcelona de l'època eren les del vaixell, perquè es venia en vaixell. Avui es ve a l'aeroport, però en aquell moment el punt neuràlgic era el far del rellotge, que avui està en el Moll de Pescadors i hi ha una iniciativa municipal de Barcelona que es vol obrir al públic amb la nova remodelació del port de Barcelona. I si agafeu el mapa de Barcelona veureu que s'ajunta en el Moll del Rellotge, que no ho sap tothom i que, a més, ara no sé si és el Cardum o el Decumanum Maximus del que és la Barcelona romana, una de les projeccions arriba també a passar pel... És un lloc més iniciàtic del que sembla. I a veure, és... És que cal reivindicar-lo. A veure, el Francesc Aragó va ser molt amic d'un gran científic que es deia Antoni Martí i Franquès, que era d'Altafulla. I aquest va conèixer també el Meixant. I gràcies a aquesta gent, Francesc Aragó va poder estudiar millor tot el que va fer en aquell moment. I bueno, vull dir que ho sapigueu que no ho havia de ser. Moltes mercès. Josep Maria, sisplau. Sí, jo el que voldria és també reivindicar el paper dels teòrics d'aquella època, des d'Ampère fins a Maxwell, dels que denominem els electrocinètics, de l'escola electrocinètica. Sabeu que per un costat van tenir les teories electrocinètiques i després les teories de camp faradianes. Les teories faradianes es permeten fer coses als enginyers amb fórmules molt simples, senzilles. El concepte de la inducció que va establir Faraday. Sin embargo, per exemple, els teòrics van començar les teories electrocinètiques Newman, un gran Newman, si no recordo, el 1845, va establir el primer concepte, el que era el concepte matemàtic d'inducció mútua entre dos corrents en moviment. O sigui, el concepte d'inducció realment no és Faraday, és Newman. I fins a tal punt que, per exemple, la solució d'aquesta equació de Newman que va plantejar el 1845, un tal Sommerfield la va solucionar uns 20 anys després, no? I van tenir tota una època fins que arribem a Maxwell, que va unificar els conceptes electrocinètics i els conceptes de camp magnètic. Treballar tota l'electrotècnia que expliquem a l'escola, forces, corrents, caigudes de tensió, totes les fórmules es poden solucionar aplicant exclusivament el concepte de l'electrocinètica, cargues en moviment, encara que arribem a equacions matemàtiques molt complicades. Per això va avançar més la part de Maxwell i el desenvolupament de màquines elèctriques, transformadors, los senyores Westinghouse, etc., gràcies a aquesta facilitat de càlcul. Però, sin embargo, avui en dia, amb els ordinadors, tenim una potència de càlcul que ens permet treballar amb elements finits i l'aplicació de la teoria electrocinètica té grans avantatges sobre les altres teories. És a dir, que aquí, jo per això el que estic, sense entrar més una mica en aquests temes, sembla que en les escoles el que s'explica, i els llibres, etc., els electrocinètics, tota aquesta gent que podia fer una llarga relació, han quedat una mica, van quedar d'aquella època una mica com a desconeguts. I realment es van fer grans aportacions en aquella època. Només fins aquí, volia dir. Un petit comentari, clar, quan he parlat de Faraday i de l'inducció electromagnètica, Faraday no té els coneixements matemàtics. Quan parlem de la llei d'inducció electromagnètica no la fa Faraday, la fa Newman i altra gent, evidentment. Hi va haver un gran desenvolupament matemàtic fins a arribar a les equacions de Maxwell, que el 1900 en Havissay ho posa en format vectorial, que abans no existia. Expliquem a les escoles d'enginyeria, expliquem el que és un transformador, el que són moltes coses aquestes, expliquem a base de Faraday, perquè és molt més senzill explicar Faraday que explicar a través de les teories electrocinètiques. El que passa és que això avui ha tingut un gran canvi, des que ja tenim potència de càlcul i podem introduir altres maneres de treballar les coses. Però per mi els conceptes electrocinètics són els que ens deriven directament també hacia la teoria de la relativitat, del moviment relatiu de les càrregues, etc. És a dir, que és un enfoque que per mi és molt important i que és el gran oblidat en general. És el gran oblidat perquè tots ens decantem cap a lo fàcil. Si agafem qualsevol llibre d'electrotècnia, sempre parlem de lo mateix. Camps magnètics, inducció, la tensió induïda és igual 4,44 per la freqüència, per la secció, per el número d'espires, fórmules simples que quan treballem amb desplaçament de càrregues, la cosa se complica molt més. Si tot i treballar amb fórmules simples dels estudiants a vegades ens suspenen, doncs... Després hi ha una altra cosa, que deia que els estudiants ens suspenen tot i treballar amb lleis simples. Bé, hi ha un altre fenomen molt curiós que jo m'he trobat ja quan he començat a estudiar discos conductors, o sigui, el que va fer en Aragó, però ja amb ordinadors, el que deia el company Josep Maria, és a dir, els corrents induïts aquí en aquest disc són més complicats del que sembla, és a dir, que sembla que serà un cercle i segons la velocitat i segons una sèrie de coses que encara no coneixem, els corrents no solament són circulars quan estem movent el disc, sinó es cargolen en forma de buit i comencen a fer unes formes molt estranyes amb unes coses que encara no coneixem. És a dir, amb els programes d'elements finits ens diuen que hi ha un comportament una mica estrany. I aleshores nosaltres vam començar a fer talls en el disc de coure. I jo em vaig quedar, com es diu, de pasta de moniato, quan llegint més coses de l'Aragó que parla a la seva autobiografia, em trobo que ell ja havia agafat aquesta idea de fer talls en el disco perquè veia experimentalment que fent talls teníem més resposta d'aquesta electromagnètica. Els talls, ell els feia radials quasi del centre fins a la perifèria, nosaltres els fem bastant més curts perquè ja tenim la realimentació que el programa d'ordinador ens diu per on sembla que van els corrents. Però és molt curiós veure com fa un grapat d'anys només amb l'experimentació i la intuïció ja estava veient coses que ara veiem que dius, ostres, com ho va saber amb els seus mitjans? És a dir, jo per mi una admiració important. El Pere Closes, sisplau. De fet, el Maxwell, que no ha sortit gaire i ara ha sortit, no? Jo crec que hauria d'estar entre el Faraday i l'Einstein. Aviam, he tingut de simplificar. Estic completament d'acord. Perquè, de fet, una de les raons de la relativitat és que les equacions de Maxwell en un sistema clàssic no són invariants i, en canvi, en la relativitat sí que són invariants. I crec que és una de les forces o una de les proves contundents de la teoria de la relativitat, si no estic equivocat. No, completament. El que passa és que hi ha prou rotllos i fotut que a sobre hagués sigut... Fixa't... El que passa és que, fixa't una cosa, tothom diu que de les equacions de Maxwell neix una cosa. Maxwell diu que la llum és una ona electromagnètica que es mou a la velocitat de la llum. Per tant, contradiu Aragó. Llavors aquí entrava ja en una nova discussió, perquè Aragó diu, demostra amb l'aberració estel·lar, que la llum és un corpuscle, són pedres. Maxwell diu que són ones. Llavors aquí, on de partícula, aquí ja entràvem ja en una discussió, però que diu, però té raó en una cosa, a les equacions de Maxwell apareix una constant, que és la velocitat de la llum. Diu, la llum són ones electromagnètiques que es mouen a la velocitat de la llum, respecte a quin sistema de referència? Aquí està el problema, no hi ha sistema de referència, per tant, la velocitat de la llum és una velocitat constant i universal, i això ho demostra Maxwell de forma teòrica i Aragó de forma experimental. I això és el que s'agafa. Un moment, abans que contestis. Crec que val la pena que presenti el Pere Closes, és el president de l'Associació Astronòmica Aster, és a dir, que l'astronomia en sap un rac, o ex. És a dir, que tenim un públic avui d'excepció, perquè hi ha els meus mestres d'electricitat, per una banda, a part de companys i amics, i a veure, gent d'un nivell... Bé, endavant, Pere, perdona. No, però... Hi ha un plantejament que crec que no es fa escolarment i crec que és important, que seria el següent. Als alumnes se'ls explica que si hi ha dues càrregues en repòs, s'atrauen per la força electrostàtica. Per contra, si aquestes dues càrregues estan en moviment, es diu que s'atrauen per la força electromagnètica. Una crea un camp magnètic i l'altra el sofreix i experimenta. Que la pregunta és... Si jo tinc dues càrregues, estan en repòs o estan en moviment? I estem plantejant la referència d'un sistema universal, d'un sistema absolut. No podem contestar, de fet. I és, en el fons, jo crec que sota aquesta pregunta tan tonta d'un estudiant de batxillerat hi ha el plantejament de la relativitat. Abans de contestar, i abuso de la meva posició, president, diré una cosa que l'Albert Serra està pensant i no s'atreveix a dir, que és la teoria de l'astronauta. Si dos astronautes amb una càpsula a la velocitat de la llum, un li pega un cop de puny a l'altre, li fa mal. És a dir, que la velocitat sí que necessita referència, però l'acceleració ja no ho tinc tan clar. Perquè li fa mal, jo crec que li fa mal. Per què li fa mal? Els dos van amb una referència a la velocitat de la llum, però l'acceleració entre un astronauta... No, he dit dues càrregues elèctriques, no he dit dos astronautes, dos càrregues elèctriques. És que potser tenen una interacció que jo no conec. Bé, l'astronauta està fent per càrregues elèctriques, també. Sí, encarregats. El problema està en que un sistema de referència absolut no existeix. És a dir, el sistema de referència és... És a dir, tu dius... Jo veig una càrrega negativa i la positiva. Jo veig que la càrrega positiva es mou a 5 metres per segon. Respecte a mi. Però ella, la càrrega positiva respecte a ella no es mou. És l'altra que es mou. M'entens? Per tant, per això dic, el fenomen és relatiu. No depèn d'un sistema de referència. No existeix. El sistema de referència absolut no existeix. Per tant, és relatiu. Sí, sí, sí. Per tant, el sistema de referència absolut de l'èter on Maxwell diu que es mouen les zones electromagnètiques, no existeix. Això és el que es carrega Einstein. M'entens el que vull dir? Ara, llavors, l'explicació quina és? Llavors, si no existeix un sistema de referència absolut, perquè les velocitats són relatives, com és que la velocitat de la llum és absoluta? A veure, hi ha un altre tema... I tornant a l'electricitat i en Aragó, avui estem ensenyant una electricitat de màquines que porten ferro a dintre, perquè, com ha dit en Josep Maria, diguéssim, són més fàcils de fer, però fem una simplificació que és molt dura. Agafem maquinetes que potser tenen 1.000 espires, 1.000 voltes, i despreciem l'efecte del camí que té el cable que porta cap a la font d'electricitat i el camí que té la font d'electricitat. Això és cert en màquines que tenen 1.000 voltes, però si entrem a la zona dels molta corrent i una sola volta, és tan important l'alimentació, perquè és la mateixa força magnetomotriu, és a dir, no és el mateix alimentar la nostra maquineta des d'aquí cap a la font que des d'aquí cap a la font. En aquest experiment, que vam gravar dilluns, que tenim fet, els contactes que alimentem el fil aquest de la balança l'hem d'allunyar, perquè ell també interacciona amb ell mateix. I llavors s'ha de vigilar, és a dir, el cable conductor, el fil de volta, de la pila de volta, també condiciona l'experiment. És un actor més. Ja no hi ha un principi i un final. Hi ha una circulació de corrent que segueix d'una font, una càrrega, es tanca... I aquest circuit passa a ser un moviment de càrregues. I llavors això ja és una sola espira, que és un altre concepte de veure el sistema. Hem de veure des de la generació com transportem, com utilitzem, i això es trenca una mica amb la manera de l'electricitat que ens han ensenyat. Però estàvem contestant a... Sí, en el Pere. Sí, però aquí en Ramon feia una pregunta, fes-la, fes-la. Perquè la velocitat de la llum no és una referència, donat que des d'on la vegis sempre veus el mateix, semblaria com si fos una referència una mica estranya, però és curiós perquè sempre és un invariant. I llavors, si t'estàs movent, la velocitat de la llum és la mateixa que si estàs en repòs. Ramon, la resposta és molt fàcil. El que no em preguntis és després per la resposta. És a dir, velocitat, espai, partit, temps. Doncs l'univers, el nostre univers, s'ho fa, s'adequa o existeix de manera que hi ha una contracció de l'espai i una dilatació del temps. Aquest quocient, espai-temps, l'espai-temps es deforma de tal manera que manté la velocitat de la llum constant. Per tant, la primera resposta, pregunta està resposta. Ara no em preguntis, i per què es deforma? Aquesta sí que no ho sé. Però és així, i això és el que deia, hem d'assumir-ho. L'espai-temps, el nostre univers, no és newtonià. L'exemple que posem a classe sempre, quan ens atrevim a anar una mica més enllà. La Terra és plana o redona? Si juguem a futbol, i ara no sé per què fico aquest exemple, si juguem a futbol és pla, però si volem fer experiments més complicats, doncs la Terra és rodona. Per tant, depèn, però sempre l'espai-temps es deforma. El que passa que es deforma poc o es deforma molt. Clar, ens hem d'anar a forats negres per poder veure la deformació de l'espai-temps. Però, com he dit abans, el camp magnètic és una conseqüència d'aquesta deformació. Per què? Perquè encara que tinguem poc amperatge, amb un ampère hi ha un trilió d'electrons. Un trilió d'electrons és molt difícil d'imaginar. Com es veuen aquests efectes amb 100 ampères? Amb 1.000 ampères tenim 1.000 trilions d'electrons que es mouen. Per tant, i això condiciona la deformació espai-temps i fa que la velocitat de la llum sigui constant. I això fa que la càrrega sigui un invariant i la massa no. Per què? No ho sabem, però això és així, els experiments diuen que és així. És que és molt curiós i és difícil d'imaginar. Perdó, Ramon, ara imagina't, i no tallo més, fem-ho al revés. Imagina que ara aquí ve un alienígena d'un planeta on ell sempre està acostumat, des de petit, li han explicat que l'univers, que l'espai-temps es deforma. Et preguntarà, i per què no s'ha de deformar? I ara vaig a el que deia, tot depèn del... No, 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 totalment d'acord. El que dic és que... Ara imagina l'exemple que jo, un observador, jo observo un objecte que s'està desplaçant a una velocitat, diguéssim, 3/4 parts de la velocitat de la llum. Està desplaçant a aquesta velocitat. Vale, perfecte. En una direcció X. Però resulta que, respecte a mi, jo sóc l'observador, però resulta que hi ha un altre observador que està veient que jo m'estic desplaçant també, i la posaré complicada, a 3/4 parts de la velocitat de la llum, en la mateixa direcció. Llavors, aquests dos... Sembla que se sumarien, entre cometes, i per tant aquest primer observador, el segon observador, hauria de veure l'objecte que jo veig a 3/4 parts, més 3/4 parts, i no és així. El làser, imagina't el làser. Jo veig, si poguéssim veure el feix de làser, si ja tinguéssim, això ho faig a fum o guix, es veuria el làser, es veuria el llum. A quina velocitat surt el làser d'aquí? A la velocitat de la llum. Si ara jo vaig amb una nau espaial, i em moc a la velocitat de la llum i llenço un làser, aquest làser s'ha de moure al doble de la velocitat de la llum. O algú de fora hauria de veure que va al doble, perquè és ella més la de la nau. Però no és així. Però no és així. L'espai-temps es deforma per tal que la velocitat de la llum sigui una constant i sigui sempre la mateixa. I per tant, tu la veuràs sortir a la velocitat de la llum i jo la veuré sortir a la velocitat de la llum. Exactament. Però això quadra amb les equacions de Maxwell. Per què diu? Les equacions de Maxwell diu que les ones electromagnètiques s'escampen com una esfera. És isòtrop, s'escampen tot arreu igual. Doncs, si la velocitat de la llum fos diferent, depèn del sistema de referència, s'escamparia amb una esfera, amb un elipsoide, amb una altra forma. Doncs no, sempre és una esfera. Per què? L'espai-temps es distorsiona o ell sí, exactament, ell, és que anava a dir, nosaltres diem, des del nostre concepte, que l'espai-temps es deforma. No, és que l'espai-temps, des d'un altre punt de vista, d'una línia, no es deforma, simplement ell és homogeni i isòtrop, i una esfera s'expandeix sempre com a esfera, clar, canvia tot l'altre. M'entens, no? Bueno, o no, és igual, jo tampoc ho entenc, faig veure que sí, però tampoc ho entenc. A veure, i les magnituds també canvien el que pots menysprear o no pots menysprear, que aquí també segons la magnitud de les coses que estem tractant. Pots donar-la, Josep Maria? Sí. Sí, la natura és el que és, la realitat. I nosaltres no la coneixem, desgraciadament. Això és el que és, encara s'està discutint el que és. I tenim la soberbia de pensar que perquè hem inventat uns operadors matemàtics com són el camp magnètic, la inducció, la intensitat de camp. O sigui, perquè pensem que hi ha un camp magnètic i el que tenim és un operador matemàtic. No sabem el que és el camp magnètic. I així podria explicar altres coses. És a dir, tenim unes fórmules amb uns operadors matemàtics que amb l'entorn, amb els límits de condició que tenim, aquestes fórmules, els experiments confirmen les dades. Però això no vol dir que coneixem el problema, el que tenim. Sabem nosaltres que, diguem, tenim un flux aquí en una bobina. Jo no he vist mai un flux en una bobina. He vist un valor d'inducció que multiplicat per la sessió me da el camp magnètic, etc. Fórmules, operadors matemàtics. El camp magnètic, la inducció, deriva també, podríem parlar de l'operador A, del potencial. I aleshores me repetiria a l'electrocinètica i a les càrregues elèctriques. És a dir, estem confonent que tenim uns operadors matemàtics i pensar que aquests operadors matemàtics ens donen la realitat física del que tenim entre mans. I quan parlem de la relativitat i totes aquestes coses, la velocitat de la llum, estem treballant en operadors matemàtics que es justifiquen els resultats dels experiments, però la realitat no la coneixem. És el que volia dir. Sí. Una altra... No, no sé. Aquestes equacions serveixen per fer un càlcul, però no per explicar la realitat. I potser només amb un marge de valors molt restringit, amb unes condicions molt acotades. Ja està. Un incís. Una altra manera d'explicar-ho, una altra manera d'explicar la pregunta sobre la velocitat de la llum i el que deies, sobre la realitat. Aragó, que estem parlant d'Aragó, mesura la velocitat de la llum a 300.000 km per segon. Per què? Perquè utilitza quilòmetres i utilitza segons. Dins del nostre context, dins d'això que deies, utilitza aquesta matemàtica. També hi ha teories, la teoria de la mecànica quàntica, on normalitzem la velocitat de la llum a 1. Són operadors matemàtics, són idees matemàtiques, però en realitat la velocitat de la llum és un infinit. La velocitat de la llum en el nostre univers és un infinit, que mai nosaltres, mai cap cos que té massa hi pot arribar. I l'univers diu, això és un infinit, mai podràs arribar-hi. Ara nosaltres, en el nostre context social, científic, li donem aquest valor. El mateix passa amb els 0 graus Kelvin. És un infinit, mai podrem arribar a refredar res a 0 graus Kelvin. I li fiquem un valor, menys 273,16 graus centígrads, però és un infinit. Clar, per nosaltres és més còmode parlar de 300.000 km per segon, de menys 273, és a dir, de ficar numerets que podem manejar a parlar d'infinits, perquè la matemàtica dels infinits, aquesta sí que és jodida. T'he tallat, Albert. L'Albert... El micro, que així ens queda gravat. És una cosa molt curiosa, perquè l'Einstein és conegut com un gran físic teòric matemàtic. I no hem d'oblidar que al final de la seva vida va dir jo no crec en les matemàtiques, perquè amb les matemàtiques es pot demostrar qualsevol cosa. Però a més va dir més. Diu, el raonament lògic pur no es pot proporcionar cap coneixement de la realitat. Aquesta tan sols podem conèixer, comença amb l'experiment i acaba amb l'experiment. Uiteu-se. Hi ha una cosa, jo tinc una... Ara unes matemàtiques és d'això, però si vostè es feu una mala... Jo ho he vist perquè jo tenia un gran company íntim que era un matemàtic i tot... Bueno, jo li vaig demostrar amb un experiment que tots els seus càlculs no valien res. Ho vaig demostrar amb un experiment, perquè eren contraris totalment a el que ell havia deduït amb les seves equacions. Ara, cuiteu, I fixa't això, per arribar a dir això l'Einstein, no crec en les matemàtiques, perquè si hi ha una cosa, si un experiment, vosaltres feu una mala interpretació, o no l'enteneu, ja li podeu aplicar totes les matemàtiques que vulgueu, que no tindran cap sentit aquests càlculs. En absolut. I això em va fer convertir-me a mi, i ara molt jove, en un físic experimental. Perquè jo, i ho sap molt bé l'amic Carles, perquè jo, un estudiant recient graduat, els hi vaig demostrar als professors de magnetisme de Grenoble, que sabien indubtablement molta més física que jo, que estaven equivocats. I tu saps en què va consistir. Jo els hi vaig dir, dic, miri, perquè jo pensava, dic, bueno, això deu ser conegut perquè són d'experiments de l'època de l'Ampère, d'en Faraday i d'això, però no vaig trobar res, buscant les memòries d'Ampère i d'això, no vaig trobar res. Llavors, en un seminari d'electromagnetisme, que hi havia nada menys que en Nel, en Felici, tots els, bueno, unes autoritats, els dic, miri, jo vaig fer una espiral conductora i vaig aconseguir que donés voltes al pas del corrent. I el catedràtic, que es deia Nicolás Felici, em diu, sí, esclar, si vostè em posa un l'imant sota de l'espiral, l'espiral també és una corrent radial. Aleshores, ha de funcionar com el disc de Faraday. Dic, sí, però el curiós és que funciona sense l'imant. Quan vaig dir això, es van dir, quin disbarat. Llavors jo vaig dir, eureka. Diu, no, dic, ho sento. Ara diu, bueno, en el pròxim seminari, bueno, em van retar a fer la demostració. Esclar, jo sabia com fer-ho, era molt senzill, que és allò que ho veus, que tu coneixes molt bé. I aleshores diu, doncs miri, el felicitem, li proposem que sigui son deuxième sujet de sa thèse. O sigui, el teu tema serà això. Jo feliç i content perquè jo volia treballar i no determinar la posició d'àtoms per ressonància magnètica nuclear. Aleshores, això em va demostrar que amb un experiment, que a més, que jo tampoc vaig poder explicar com funcionava, perquè encara ningú pot explicar com funciona el disc de Faraday, ni el disc d'Aragó. Jo sempre, per cert, li deia sempre als meus estudiants, per donar a conèixer en Francesc Aragó, els deia, mira, tu no saps que el velocímetre del teu cotxe és un disc d'Aragó. Com? Què és això? Doncs és un disc d'Aragó. Però ningú sap que el velocímetre del seu cotxe és un disc d'Aragó. Però només enginyers i físics i això no ho saben. Però a mi el que més trobo que aquí a Catalunya no hi hagi un carrer dedicat a Francesc Aragó quan hi ha en Marconi, en tothom que no li arriba ni els sabates. Ja diuen allò que nadie es profeta en su tierra. Potser sí, però hi ha alguna més, hi ha alguna més. Hi ha una cosa molt curiosa. Hi ha una cosa també que aquí ha hagut interès de destruir la cultura catalana. I fer veure que són ignorants, comprens? O sigui, potser és una cosa també política, pot ser interessant, però ja és una altra cosa, ja no significa res. El Pere tenia un d'això, moltes gràcies. Si més no, anava dient, si més no, el fet aquest que deia que d'Aragó anem a Einstein, les preguntes, hem parlat més d'Einstein que d'Aragó, per tant la tesi és aquesta de que d'Aragó anem a Einstein almenys ha funcionat. Sí, i aleshores una mica això de les espirals aquestes, jo els asseguro, i aquí hi ha testimonis que ho han vist, quan hi ha un curtcircuit, els cables boten i peguen uns salts així sobre les safates, vol dir, quan hi ha suficient de corrent, jo no sé per on... A veure, que sabem perfecte, usem uns operadors, com deia en Josep Maria, sabem uns operadors que hem de preparar els suports perquè aguantin tants newtons per metro, perquè hi ha un esforç, que és una cosa que té a veure amb la llei d'Ampère o alguna d'aquestes, coneixem, usem perquè no se'ns trenquin les instal·lacions, però La força hi és. Pere, sisplau. M'ha agradat molt perquè ho desconeixia. Aquesta idea que mesurant l'aberració estel·lar d'un gran nombre d'estrelles arriba a la conclusió que la velocitat de la llum és tan constant. Perdona, la conferència és la conferència, tampoc no he volgut abusar, dic ara que els tinc aquí tancats, tampoc he volgut abusar. Però fixa't que Aragó fa això el 1810, però no surt publicat fins al 1853. És molt curiós, és a dir, no em preguntis per què, transcendeix, però el que és en els annals de física i química no apareix publicat fins després de la seva mort. És igual, jo me n'he enterat avui. Bé, no, però el que volia comentar és el següent. S'ha dit, que també ho desconeixia, que amb l'Ampère col·laboren l'Aragó i el Fresnel. I el Fresnel és el... un dels abanderats de la teoria ondulatòria. Sí, clar, és que després de l'aberració, quan se'n donen compte d'aquesta aberració que la velocitat de la llum és una constant, diuen, bueno, potser ens hem equivocat. I continuen, per això, amb en Fresnel, busquen la manera de fer experiments més precisos sobre la velocitat de la llum, sobre la constant de la velocitat de la llum. Fixa't per això que amb Michelson-Morley, amb la qual es basa l'Einstein, també diuen que Michelson-Morley mai va reconèixer que la velocitat de la llum era constant. Ell sempre deia que s'havia equivocat en els seus experiments. De totes maneres, continuant amb la línia dels francesos, per dir-ho així, pregunto, oi, és que a mi em sembla, però no estic segur, l'Aragó està al darrere de l'experiment de Foucault-Fissó de mesurar la velocitat de la llum amb un mitjà. Sí, clar. Perquè, en el fons, havia de ser la prova, perquè, si no estic equivocat, segons la teoria ondulatòria, la llum va més lenta amb un mitjà dens. Per contra, els corpuscles anirien més ràpids amb un mitjà dens. Per tant, l'experiment aquest no és una curiositat de mesurar aviam què passa a l'aigua, sinó que és un experiment en crucis per definir. Per decidir si la teoria corpuscular és certa o la teoria ondulatòria és certa. Però no sé segur si això es va fer encara en vida d'Aragó o posteriorment. Fixem-nos el moment històric, que és la il·lustració francesa, i tots aquests tenen unes cartes entre els uns i els altres, o sigui, hi ha una comunicació entre tots ells bastant intensa. És molt curiós veure com s'estomaquen dialèctricament uns amb els altres. Quan comences a mirar les biografies és que és una cosa que... El que passa, com et deia, Aragó no és teòric. Les teories no li importen, li interessa més l'experiment. Les teories les fan uns altres. Hi ha l'última observació, si em permeteu. Aragó és un gran divulgador. Té un llibre molt maco, que és Astronomia Popular, són 4 llibres, que és... De fet, em sembla que van ser 18 anys que ell va impartir un curs d'astronomia obert a tothom. O sigui, divulgació, el que avui diem divulgació de l'astronomia, ell, el gran astrònom de França, ho feia. Però com a curiositat, i amb això acabo, tot i que havia participat en la determinació del metre, en el llibre Astronomia d'Aragó, les distàncies es donen en milles, que no deixa de ser una petita contradicció. O sigui, el sistema mètric el defineixen, però la seva implantació, Déu-n'hi-do el que va costar. Bé, en el món del mar continuen mesurant en milla, que té una raó, no només és el minut de meridià terrestre, és a dir, que encara avui els marinos parlen, i em sembla que els dels avions també, tots els que fan grans distàncies, encara es parla, però perquè la milla és el minut de meridià i és molt útil a l'hora de fer el nudo, és una milla per hora. Per exemple, evidentment és un gran orador i també s'interessa també per difuminar i difondre la ciència a nivells tant alts culturalment com a nivell baix. Ell és un dels fundadors dels annals de física i química, justament en Gay-Lussac. Ell és el secretari d'on escriu després. Potser per això no apareix fins al 1853, però com que ell ho fa, prefereixo ficar coses que fan els altres que ficar el que faig jo. Després no, quan fa el disc d'Aragó s'emprenya quan li treuen la seva autoritat. I no, jo això ho vaig ser el primer i ho vaig escriure. Sí, amb el Barlow hi ha una carta que és d'aquelles, és dinamitera. Quan va estar experimentant per aquí, allà que es va fer a mi de tres de tres frares que al final els frares es van renyar perquè s'escapaven del monestir per anar a veure el Francesc Aragó. Sí, em sembla que eren cartoixes, em sembla que a més la regla no els deixava parlar i en canvi... I ells anaven a parlar molt. I eren molt socials, això sí que és veritat. La vida és encantadora, és una cosa que us animo a buscar-la. Hi ha un llibre en francès, de Francesc Aragó, que és Francesc Aragó, no recordo el nom, és el científic amable o una cosa així. La traducció així és una mica literal. Ah, exactament, sí. Giraré, ah, exactament. Jo és que el meu francès no... Clar, aquí, aviam, la idea de la xerrada era, diguéssim, d'Aragó a Einstein passant una mica per tot i donant l'idea que les preguntes avui sobre la relativitat, en el fons, comencen llavors. Les preguntes i les respostes encara tardarem. I com diu en Ricard, que aquests efectes es veuen només a altes intensitats. Com es va començar l'electromagnetisme? Quan vam tenir un instrument de corrent contínua amb una certa intensitat apreciable. Ara necessitem una font de corrent contínua o alterna, perdó, amb una intensitat molt més gran, llavors veurem efectes molt més... I això té implicacions tecnològiques i tal. Jo voldria també fer, ja que estem avui en aquesta casa, hi ha una altra referència que potser sembla que no té res a veure, que és la trompa d'aigua, la trompa de fer ferro, la trompa del Pirineu, el que en diuen la trompa d'aigua, que tampoc és gaire el sistema català, si aneu a Califòrnia hi ha The Catalan System, i és que tothom feia ferro bufant amb manxa de cuiro i aquí la fèiem amb trompa d'aigua, que era un sistema que es feia un arbre tallat per la meitat, amb un caire a una banda, caire a l'altra banda, tancava i això es posava dret, amb una bassa baixava aigua, i és com un tubo d'orgue al revés, que el que servia era per fer aire a pressió i que sortia. És encantador en Ricard, que és d'aquesta època de la Catalunya francesa, que és el primer i potser el més científic que fa... L'Institut d'Estudis Catalans va editar un CD fa un temps amb el grup de la Farga que explicava tot això. I tinc un doctorant meu que va traduir el Ricard, i estem parlant del 1823, i deia, és que jo com vaig a contradir els meus mestres, era l'època del Boyle i el Marriott, que diuen que l'aire de la trompa dels Pirineus surt sec, eixut, i en canvi jo estic veient que surt saturat d'aigua, perquè clar, és un sistema que és una sèrie de bombolles que baixen per un tub, que generen una pressió, baix es posa una bota a la caixa dels vents que se separa l'aigua de l'aire, l'aire surt a bufar el gresol on es fa la barreja de carbó i mineral per fer ferro, que després amb el mall s'acaba de treure l'escòria i això feia un ferro excel·lent. Després ens n'hem adonat que aquesta mica d'aigua que portava i la humitat reduïa més bé el carboni dels òxids del mineral de ferro, és a dir, que sortia un acer més bo. Per això el Conflent, tot el que era el Ripollès, les pistoles de la Catalunya, que per això és el Tractat dels Pirineus, França es queda el Conflent Vallespí, tota la banda francesa. Però aquí hi ha ben lligat tota aquesta banda del ferro, que era la protoindústria d'aquesta època, lligada a la il·lustració, i per mi trobo encantador els llibres aquests, que com vaig a contradir? Jo estic veient una evidència científica que agafava un got d'aigua freda, la posaven a la sortida de la trompa i deia, això se mantela, això és que està saturat d'aigua. I després, molts més anys després, hem sabut que això és degut a que l'hidrogen format per la piròlisi del carboni de l'aigua genera una reducció més bona al mineral i per això era més bo. En aquella època sabien que era més bo el ferro de la zona catalana, però no sabíem ben bé com. I el primer que ho estudia científicament és un altre personatge, però que tot això per mi genera un moviment en què l'Aragó també està posat. Sí, per això quan parlem d'Aragó, veieu que ara està fent un experiment i me'n vaig a Aragó, no parava d'anar amunt i avall, malgrat els problemes que hi havia en aquell moment de viatjar, que no és com ara. No, era molt diferent, i bandolers, que també te'ls trobes que amb un bandoler li surt i se n'en surt. A Aragó va parar, l'agafen uns pirates quan surt de Mallorca, també. Vull dir que també ja podríem fer una pel·lícula també només amb les peripècies d'Aragó. Bé, jo crec que hem donat una visió possiblement incompleta, però si hem aconseguit que algú hagi conegut algun aspecte d'Aragó i us hem picat el cuc i la curiositat d'agafar internet, que això hi ha molta cosa, per internet es troben les biografies i tal, i si no, doncs entreu en contacte i ja us donarem, i a més si tenim la versió catalana, per mi ja em faré un clònic d'això, ja ho farem córrer. Val, doncs, molt... Ja m'has dit que és antic, sí. Sí, bé, és que... No sé, però valia 2 pessetes, no? Bé, doncs, moltes mercès per l'assistència. Fins la propera.